Hola, avui anem a parlar de la indústria, paisatge i medi ambient que teniu en la pàgina 48-49 de Socials. El ser humà, com veieu ahir, sempre busca utilitzar l'energia per a obtindre una millor qualitat de vida. És a dir, perquè la nostra vida siga més fàcil, estem utilitzant energia constantment. O quan entrem, per exemple, dins de casa i encenem la llum, estem utilitzant energia a tota hora. Este consum d'energia afecta al medi ambient i al paisatge. Al medi ambient, els principals factors que incideixen són que es produeixen fums i partícules en suspensió, contaminació de les aigües, residus radioactius, emissió de gasos tòxics, etc. Per això, quan van a instal·lar, per exemple, un parc eòlic, n'hi ha un grup que s'encarrega, unes associacions de defensa del territori que s'encarreguen d'estudiar si té més avantatges o inconvenients el situar, per exemple, un parc eòlic, és a dir, el que produiria energia elèctrica a partir del vent. Ací baix teniu una foto d'un parc eòlic, val? Este parc eòlic afecta perquè, per exemple, hem d'estudiar que siga una zona en què no hi hagi gent massa pròxima perquè fan molt de soroll les aspes al girar o que no afecte massa a la fauna, als animals d'allí o a la flora, i per això s'estudia on és millor situar-lo, a part de que ha de ser en una zona que hi hagi vent, una zona alta. Per exemple, en València n'hi ha un situat a la Serra de Cabrera. Val? Després tenim el paisatge i les línies d'alta tensió. Val? Tot això modifica el paisatge, tant si és els parcs eòlics com si són les línies d'alta tensió. Les línies d'alta tensió, que és aquesta foto d'ací, tenen més inconvenients encara que les d'energia eòlica, perquè aquestes línies afecten, perquè tenen radiacions i afecten tant a tot el medi ambient, afecten tant als animals, a les plantes com als humans. També hi ha que tindre en compte que poden provocar algun incendi per un mal funcionament, que poden quedar aus atrapades o inclús que hem de tallar molt de tros de bosc per a instal·lar-les. Per això es fa un estudi de l'impacte que van a tindre aquestes instal·lacions en el paisatge i el medi ambient i intenten fer en la mesura de lo possible que invadisca l'impacte ambiental siga el menor i l'impacte ecològic també el menor, però tant per a persones, plantes o animals. Val? Ara, en el quadernet, per a resoldre aquests dubtes d'impacte ambiental i tot, teniu un joc que podeu jugar en la família, val? En quines solucions donaríeu per a cada problema que vos plantegen. Espero que vos divertiu. Adeu, un beset.